Nosaltres el primer balanç que en fem aquí des de Salut Laboral, el Servei de Prevenció, és un balanç en el fons positiu perquè ens ha permès aprendre moltíssim, però també és veritat que ens hem enfrontat a una cosa que ens era absolutament desconeguda, que des del primer professional positiu que vam tenir fins ara hem hagut de treballar molt i fer molts esforços per poder tirar endavant la situació, per donar sortida que tots els professionals poguessin tenir el seu suport i el servei. Hem hagut de prendre decisions que a vegades no han sigut ben compreses, lògicament, per al cansament i també, sobretot, per al desconeixement que es tenia del virus en aquell moment. Doncs, bueno, la veritat és que ha sigut una feina titànica. Ens n'hem sortit gràcies a tot l'equip, ens hem hagut de redimensionar perquè lògicament érem un servei relativament petit, hem en alguns moments gairebé duplicat els nostres companys. A nivell personal, bueno, hem tingut com tothom moments de tot, moments de desesperança, moments d'estrès fins i tot. Però bueno, també és veritat que davant de les adversitats un no sap d'on treu les forces per continuar endavant i reiterar doncs, tot el recolzament que hem tingut sempre per part del nostre equip i de la resta de serveis implicats en tot això.